De fet, és un problema degut a que la hipersensibilitat, no, que moltes vegades acompanya les persones amb autisme, dificulta molt el seu dia a dia el tenir, pues, un ritme normalitzat de poder fer, de realitzar les compres. Els sons, moltes vegades entres en una botiga i hi ha unes músiques estridents, uns llums que ja, o sigui, ja normal, no, qualsevol persona amb una mica d'hipersensibilitat es pot trobar, que a vegades no saps ni què compres. Doncs imagineu-vos amb una persona amb autisme, que ells senten dolor, o sigui, la música molt forta, poden arribar a sentir dolor. Llavors, això és el dia a dia, dificulta moltíssim qualsevol família el fet de poder anar a comprar en qualsevol hipersupermercat. Pues mira, de 3 a 5, a les 3 menys 5 ja es nota que la intensitat lumínica, ¿vale?, baixa una miqueta la intensitat. ¿Vale? També el que és l'ambient musical, que per lo general està en la botiga, pues també es para automàticament. Després, les màquines de la neteja, que normalment sempre van funcionant per la botiga, i això ja depèn més de les botigues, hem de fer una miqueta l'esforç, pues, de no passar les màquines, intentar que tots aquells sorolls, com a timbres d'obrir el lavabo i tot això, pues, ja intentem deixar les portes obertes, ¿vale? Doncs bueno, jo penso que està molt bé, perquè els nens que tenim autisme com jo, a vegades ens molesta o no ens agrada la música, i és una manera, pues, també de que puguis anar a comprar amb tranquil·litat i que els nens no s'agobin i tot això. De fet, Reus, que d'en si és una ciutat comercial, el que hauríem de fer és instaurar-ho ja a tot el nucli comercial tan potent que tenim de Reus. És una aposta que ara demanem ja des de l'associació Supera't, treballar-ho ja com a ciutat. Agrair el gest que s'ha fet des dels supermercats Bon Preu i Esclat, que és que és necessari de totes les maneres, perquè el fet que les famílies anar a comprar als comerços ens dificulta tant, que aquesta petita cosa que ha fet el supermercat Bon Preu i Esclat ens facilita la vida, no? O sigui, aquelles dues hores, el fet de que ells puguin venir amb nosaltres a comprar, que ells puguin triar si volen un ou Kinder o senzillament, si en lloc de peix, volen un bistec, és del tot importantíssim.